Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? En este canal parlem molt sobre la cultura valenciana i la cultura gastronòmica és una part molt important d'ella. Justament la valenciana és coneguda a nivell mundial pel nostre plat estrella, la paella. Però justament esta fama, com bé sabem els valencians, ha fet que se l'intente reinventar, afegint-li ingredients absurds o per propi desconeixement que qualsevol arròs en coses se li diga paella, donant aberracions com estes. Llavors, què és una paella i què no? Paella és tota aquella recepta típica valenciana que té tradició històrica d'anomenar-se pròpiament paella i que a més està feta en una paella, perquè el nom del recipient és el mateix que el de l'aliment. Això és molt important, res de paellera. Paellera és una dona que fa paelles. A on podem corroborar tot això? Pues en les mateixes fonts que hem gastat per a fer este vídeo. Llibres de gastronomia valenciana tradicional, diccionaris històrics i, lo més important, la pròpia herència cultural dels propis valencians, principalment gent major. Ara la pregunta és, quina és l'autèntica recepta de la paella? Pues ara ho explicarem, perquè hi ha una base i després certes variants, en major o menor grau, que per ser històriques no deixen de ser paella. Explicant-ho ho entendreu millor. Però lo primer, conèixer un poc sobre la seva història. Ja farem un vídeo al detall sobre ella que podeu veure per ací. Però ara ho anem a resumir. Quan naix la paella? D'on ve? La planta de l'arròs aplegà a València en temps dels musulmans, sobre els sigles 9 o 10 més o manco, però se consumia en forma de sopa. L'arròs era un aliment molt pobre i difícil d'obtindre. Damunt només creixia en zones pantanoses plenes d'enfermetats i mosquits com l'Albufera, on es comença a cultivar. Per això el gastava la gent més pobra, per a enriquir els caldos que eren la base de la seva alimentació. Però llavors dels del Marroc, els berebers dugueren un recipient nomenat baquillà, que servia per a que els caldos s'evaporaren més ràpid i així no obtindre una mescla més espessa i rica. En el cas de l'arròs, valia per a que se coguera molt més uniforme i absorbirà més caldo, enriquint un aliment fins al moment molt pobre. Al cap dels anys, el recipient s'anà fent més i més prim, per aconseguir que l'arròs se coguera encara millor. Per això, l'arròs cuit fins quedar sec se li diu arròs a la valenciana i el nom baquillà passa a paella. Però no fon fins als sigles XVII i XVIII, quan la revolució industrial comença a expandir el cultiu de l'arròs, que la paella botà les fronteres de l'Albufera i passà a consumir-se per tot el territori valencià, adoptant les formes modernes que ara veurem. Comencem per l'anomenar pròpiament paella, també coneguda com paella valenciana, paella de carn o paella de pollastre i conill. Per què estos noms? Se li diu simplement paella perquè és la comú a tot el territori valencià i quan dius paella, tots els valencians saben a la que te referixes. És com dir horchata, que n'hi ha de molts tipus, però si en València dius horchata, automàticament s'accepta que és horchata de xufa. D'ahí també lo de paella valenciana, especificant que és la general a tota València. Dir-li de carn o de pollastre i conill és redundar. A través d'esta se van a regir totes les demés. Lo primer que tenim que saber és que no és un plat de diari, sinó de diumenge, lo que la fa un menjar molt solemne i familiar. Només se pren per a dinar. És un plat comunal, o siga que tot el món menja directament de la paella. Lo de posar-la en plats individuals no és la forma tradicional de menjar-la i se rige per un protocol molt estricte i tradicional. Els seus ingredients bàsics són oli d'oliva, sal, carn de pollastre i conill, que no deu d'estar desossar, batxoqueta de ferradura, garrofó valencià, pebre roig, mai picant, tomata ratllà, aigua, safrà, encara que de forma moderna se substituís per colorant alimentici groc, i romer en rametes. A més, estos ingredients i esta recepta estan protegits de forma oficial des de 2012 per la Generalitat Valenciana i a part pot incloure altres ingredients depenent de les tradicions de cada zona o el gust de cada persona. Llima, sobre la que també parlarem en un altre vídeo. All, carxofa, caragols, carn d'ànet, pato, tradicional de l'Albufera, costelletes de porc, tradicionals de les comarques d'interior valencianes, pimentó roig tallat a tiretes, que se li diu gambeta d'horta, tradicional de la Ribera Baixa i la Safor, pilotetes de sang, tradicionals del municipi de Sueca, per lo que se la coneix com paella a l'estil de Sueca, i pèsols i pimentó roig tallat a daus, típic de la Plana. Per últim, mai pot dur cap ingredient que no siga els que hem mencionat, tampoc carn i peix mesclats. No se sap exactament l'origen d'esta tradició, però els valencians mos la prenem molt seriament, encara que curiosament sí que existeixen paelles que mesclen carn i peix. Ara parlarem d'elles. I per supost, mai però mai pot dur
chorís, que és una aportació estrangera basada en l'idea de que tota la cuina espanyola du chorís. Ara ja sabem què és una paella i què no, i les variacions que té. Però quantes classes de paella n'hi ha? La primera, la paella d'hivern o paella negra. No confondre en arròs negre. És una paella valenciana normal i corrent, però en ingredients d'hivern, com la carxofa, els pèsols o les faves tendres, que queda negra pel color de la carxofa. Que té una variació, la paella de fetge de bou, que és una autèntica relíquia culinària típica de la comarca de l'Horta. És una paella d'hivern, però en vísceres resultades de la matança del bou, que també pot dur cigrons. Paella de pollastres calçats, que també és històrica i se fa en carn de pollastres calçats. Paella a la cantina, esta ja és diferent. És una paella a la que se li elimina la verdura, excepte la tomata, se li afig nyora, carn magra de porc i pilotetes. És típica del con sur valencià, el Xoriola, Alacant, paella de conill i caragols. Al igual que l'anterior, se li elimina la verdura, excepte la tomata, però també la carn de pollastre i el romer, deixant només el conill i incorporant-li nyora i caragols, típica de les muntanyes del nord de la província d'Alacant. Paella de costelletes i colflor. Com les anteriors, se li elimina la verdura, excepte la tomata, també les carns, i se li afig costelletes i fetge de porc, all i colflor. És tradicional de les zones muntanyoses de l'interior de la província de Castelló. I ara venen les paelles més rares. Coneixeu la paella bruta? Més que un tipus de paella és qualsevol paella que mescle carn i peix. De forma més moderna també se li diu paella mixta o paella madrilenya. Ara veurem el per què. El propi nom ja ho indica tot, està molt mal considerat. El cas és que no se sap per què està tan mal vista, però potser no se puga mesclar carn i peix per motius religiosos relacionats en els aliments purs i impurs. Una tradició possiblement d'origen islàmic, i el malnom paella madrilenya és perquè els turistes de Madrid sempre la demanen. I continuem en les rares, però que són autèntics tesors culinaris. La paella de rata, també anomenada paella d'ànet i anguiles. Però no vos assusteu, en realitat no du carn de rata, sinó de rata d'aigua, una espècie molt diferent que habita les marxals valencianes. A més, també du carn d'ànet de caça i anguiles. És una autèntica relíquia gastronòmica típica de l'Albufera de València, i potser siga la recepta més antiga de paella que se coneix, o siga, la paella original. Com podeu veure, mescla carn i peix, per lo que possiblement fora d'origen cristià mossàrab, que eren cristians que vivien en terres musulmanes, i que per la seva pobrea vivien en la pitjor zona, a la vora d'una marxal, i que per això menjaven el pobre arròs en lo que podien caçar i pescar. Esta paella se feu molt famosa durant la postguerra, i fins als anys 60 del segle XX molts restaurants de l'Albufera la servien en els seus menús. Avui en dia, per desgràcia, ja no pots tastar-la, perquè la rata d'aigua està en perill d'extinció i està protegida. I també té una variació, que també és una altra relíquia: paella de fotxa i anguiles mareses, que és una paella de rata convencional que a més incorpora carn de fotxa de casa i anguiles de mar. Ara ve un altre canvi important: l'única paella 100% de peix, la paella marinera, també coneguda com paella de peix o paella de marisc. És típica de tota la costa valenciana. Substituís les carns i les verdures, excepte la tomata, per peix i marisc, que tradicionalment són mero, encara que molta gent gasta peix espasa, emperador, sèpia, calamar, gambó, cigala i clòtxines valencianes. A més, pot dur rojos, carabiners i petxines, i du ceba i all. I un extra molt curiós que les altres no tenen: l'allioli. Tot el marisc ha de dur la seua closca. No pot servir-se pelat, perquè seria un altre tipus d'arròs. I no dur romer. Seguim! Si n'hi ha paelles només de peix, també n'hi ha només de verdura. El seu nom ja ho diu, paella de verdures, que és una paella convencional a la que se li eliminen les carns i se substitueixen per verdures d'horta, com la creïlla, la ceba, l'all, pèsols i pimentó roig. També se li poden afegir xampinyons. I sí, també té una variació, a la que se li diu paella de Quaresma, paella de Setmana Santa, paella baetxera o paella de baetxo. És una paella de verdures a la que se li afitxa baetxo salat fet miquetes, que se menja tradicionalment en Setmana Santa, ja que en el cristianisme durant aquest temps la carn està molt restringida. I per últim, i ja acabem en les paelles històriques, la més rara de totes, la paella anarquista, o més bé, la paella vegetariana eutròfica de 1937, feta una única volta en l'història en Riba-roja del Túria per grups d'anarquistes. No se sap què duia exactament, però pel seu nom seria una paella de verdures convencional que a més incorporaria verdures eutròfiques. Què és això? Verdures en un alt
contingut en nutrients, com espinacs, bròcol, col verda, carlota, batata, remolatxa. Esta no és tradicional, però és històrica. Si voleu saber més sobre ella i com el moviment anarquista en València acaba inventant una paella, per així vos deixem un vídeo que farem al respecte. Val, tot això són tipus de paella, però quines altres coses pareixen una paella i no ho són? L'arròs a banda, que avui en dia se fa en una paella, però això és un erro. Tradicionalment l'arròs a banda és caldós. Els pescadors feien un puchero. Primer se menjava el peix i després el caldo sobrant se bollia en arròs per a aprofitar-lo i se menjava per separat. Per això se li diu arròs a banda. Lo que mengem avui en dia és en realitat arròs del senyoret, que és com una paella marinera però en tot el marisc pelat. Se solia servir en les cases riques per a que la gent no s'embrutara els dits al menjar. I no se considera una paella, perquè per tradició no rep ese nom. L'arròs negre, no confondre amb paella negra. Este és de peix, l'altra és de carn. Igual que l'anterior, encara que se fa en una paella, tradicionalment no rep el nom de paella. La fideuà, literalment és com una paella marinera, però en vegada dur arròs, du fideus. S'inventa en la ciutat de Gandia en els anys 20 del segle XX i mai se l'ha considerat una paella. Què més no és paella? Ah, sí, tota aquella denominació que excloga la paella de València, com paella basca, paella cubana, paella catalana, inclús paella espanyola, perquè generalitza la paella a nivell de tota Espanya, quan en realitat és concreta d'un sol lloc, València. No és lo mateix que la tortilla de creïlles, per exemple, perquè aquesta recepta sí que és general a tota Espanya i, com ja hem dit, no és paella qualsevol arròs en coses, sinó la recepta tradicional i històrica valenciana, més les seues variacions i els diferents tipus que té. Esperem que en este vídeo, a part d'aportar informació sobre la nostra cultura gastronòmica, se valore a la paella com lo que és, un dels majors símbols d'identitat històrics dels valencians, que té un complet estil de vida raere i que a més està considerat el millor aliment del món, el paradigma de la dieta mediterrània, i que té dia internacional i tot, el 20 de setembre. I en això acabem el vídeo. Coneixeu tots els tipus de paella que n'hi ha? Sou més de la recepta general o d'alguna variant? Comenteu-ho tot ací baix. Doneu-li un bon m'agrada al vídeo, compartiu-lo en tot el món, subscriviu-vos al canal per a no perdre-vos res del nostre contingut. Ací baix tindreu enllaços que vos poden agradar i la secció de membres. Disfruteu d'una bona paella valenciana, però sobretot... No te baixes del món!